Jo considero és una cosa. La dansa de Castellterçol és dansa de Castellterçol a partir de qui intervé l'Agnès d'Armengol. Abans d'això, comparteixo la idea de l'etnomusicòloga i etnocoreògrafa aquí davant, que considera que era un ballet de Déu. No de Déu, ballets de Déu no existeixen. Ballet de sortint de missa de Déu. Ara, després es va transformar. Ara jo et parlo d'una percepció personal meva. És dansa de Castellterçol amb aquella data que trobeu oficialment al registre de l'Ajuntament. El 1894... 1997. En aquell moment, allò és l'Agnès d'Armengol, el gran personatge que transforma l'allà. Però llavors, per exemple, tornem a l'Agnès d'Armengol. L'Agnès d'Armengol i el Salabert, doncs, hi havia una relació important. Hi havia una relació, i llavors els Salaberts, al pis de dalt de la casa, el llogaven sempre. I aquesta, l'Agnès d'Armengol, hi va estar-hi allà, diversos anys. I llavors, d'aquesta manera, ella va conèixer, que això em penso que ja s'ha escrit aquí, que el ball del Ciri, el ball del Ciri i la dansa que s'ha de sol, que estaven molt decaiguts. I el ensejaven a l'entrada de casa d'aquí, Cal Salabert, i cantaven una lletra una mica bèstia, oi? Perquè era mica popular, oi? Perquè... I ell el sent d'això, i llavors els Salaberts, dos homes Salaberts, eren músics. Salaberts Baixeres, no? Sí, Salabert, sí, Baixeres. Baixeres també és un nom molt popular. I els Postobons. Un fabricant així. Els Postobons eren els músics, també. Sí, sí. El Postobó i els Postobons, que eren el grup de músics. El Postobó sap de què ve? No. Doncs aquests dos germans, un es deia Josep, l'altre es deia Esteve. El Josep li deien Josepó i l'Esteve li deien Estabó. I Josepó i Estabó, Postobó. Doncs hi havia les tietes, que eren les filles de l'àvia i germanes del senyor Esteve, que era l'hereu. I aquestes sí que li pensen dir coses de l'Agnès d'Armengol. I a vegades explicaven alguna cosa, però clar, ja explicaven això, perquè ella va veure que ballaven això, i llavors ja s'hi va interessar, aquests els Postobons, que eren músics també, que ho cantaven i ho ensejaven. I llavors, esclar, ella això va anar parlant, va modificar, i va posar-hi lletra, una lletra, doncs, seriosa, una mica poètica i això, però no és que la vegués reformar molt, però li va donar... Hi havia una frase que em sembla que diu, tira-li una pedreta, tira-li... Això em sento que ho he dit. Tira-li, tira un cop de roc, per exemple. I ella diu, tira-li... Tira una floreta... Tira-li dret al cor. Dret al cor, això mateix, sí. Va fer aquest treball i ho va posar perquè era un entusiasta. Jo l'única vegada que la vaig veure, l'Agnès d'Armengol, l'any 30, devia ser el 31, que van publicar la República, es va proclamar el 14 d'abril, i nosaltres, els Escolapis, encara anàvem els Escolapis, sortíem a cantar a la Serra Vella cada any. A mitja quaresma, sortíem a cantar a la Serra Vella, que era com unes caravelles, però anàvem d'això i la barretina. I anàvem així al nostre aire, i primer anàvem a casa dels familiars, però després entrem a aquesta casa que va deixar viure, i vam cantar el Salut de Ramonès Armengol, que estava al carrer de la Indústria, a Sabadell, i vam entrar-hi. I es va fer passar, i estava a casa seva, al final, en una galeria que hi havia, estava sentada en un diari ja molt gran, i d'això, i ens va fer que cantar. I llavors es va fer un discurs de temes patriòtics, i vam sortir tots engrescats allà. L'única vegada que la vaig veure.